Ric o pobre, lleig o ofenós, el dia de la mort mos arriba a tots. Però si es digués que per alguns eivissencs aquest dia mai va existir, viatjam a l'any 1582 i el calendari julià necessita actualitzar-se. Després de 12 segles, el petit error del calendari d'uns 11 minuts cada any s'havia acumulat fins a produir un desfàs d'uns 10 dies respecte al any natural. Com a solució, es va implantar el nou calendari gregorià, promogut pel papa Gregori XIII. Amb l'entrada en vigor del nou sistema, des 4 d'octubre es passaria directament en el dia 15, desapareguent d'un colp els 10 dies sobrants. A Eivissa, tanmateix, no degueren enterar-se del canvi, i en els llibres de defuncions de la parròquia de Santa Maria tenim un parell de notacions compreses entre aquells dies 5 i 14 d'octubre de 1582. Aquest és el cas dels funerals d'una filla d'en Gil de Titos, la muller d'en Bernat Serra de Salcaria, Salvat d'en Ramos i la muller d'en Bartomeu Palerm d'Antoni, morta a sort de mossèn Rimbau. Totes persones de vides molt diferents, que al final s'uniren per morir en un dia que mai va existir.